Però què fots, nano? Vés-te'n! Manolo! Què hi ha, Bernardo? Aniràs a la rebella amb la Lola? No. Eh? No? No. No? Bé, així li dic a la Rosa que tinc feina, eh? I ens n'anem tots dos a la rebella del poble espanyol. Eh? Ja veuràs com l'armem. I després podem anar a fer uns musclos a la Barceloneta. Vestit així segur que acaba alguna francesa, ja ho veuràs. Redéu, deixa'm en pau. Vés-hi tu, si vols. Però, Manolo, on vas, tu? Quina merda, sempre em fots la mateixa. Què fots, imbècil? Gràcies, nano. Les últimes tardes amb la Teresa. Stinacchera tu che ne fa belli mamma torero questi basetta senza americani questi sigari a vania gamma se le vicche torero torero olè. Perdona. Tranquilo.
Maró, ens n'anem. Ens estem avorrint moltíssim. Passa tu, No t'amoïnis. Ballem? Just can't get my poor self together. I'm weary all the time. So weary all the time. Em dic Ricard, i tu? Maruja. When she went away, the blues walked in and met me. And if she stays away, Estàs molt morena. Et deus passar el dia a la platja. Jo, amb els exàmens, encara no hi he anat. Doncs també n'estàs molt. Em ve de família. Som de Jerez. On vas, a Segaró? No, a prop de Begú. A Aigua Blava. En una torre sobre un penya-segat amb una platja preciosa. Com la Teresa. my gal and we ain't together. Qui és la Teresa? La noia que volies treure a ballar. La Rosa? Les roses no em porten sort. All the time. Well, I saw my baby walking with another man today. Well, I saw my baby walking with another man today. Tinc set. When I asked her Vols xampany? this is what Prefereixo un Cuba Libre. Espera'm aquí. after a while crocodile. See you later, alligator. After a while crocodile. Now don't you know Em vols? Teresa! Teresa, anem a la rebella d'en Petit? Sí. Però si és un pesat. Almenys hi haurà menys pijos que aquí. Va, que t'estàs dormint, anem. oh, the next night I saw her. Reminded her what she said. See Passa també per les taules del fons del jardí. Perdona, em sembla que no et conec. No pateixis. Jo a vosaltres tampoc. No, digues, qui ets? Em dic Ricard, i tu? Qui t'ha convidat a la rebella? Ho sabia i mira que li he dit. M'has de presentar. No pots convidar una mica a una festa sense avisar. No està bé? Aquí no volem merders, entesos? Senyora? Encantat de conèixer-la. Sens dubte vostè és l'anfitriona de la rebella. Lamento que no ens hagin presentat. Sóc en Ricard de Salvatierra. Segur que coneix els meus pares. Passa res, Carles? No, res, mare, no t'amoïnis. Senyora, li fa res que anem a parlar al seu despatx? Al meu despatx? Sí. Francament, això no m'havia passat mai. Mare, només volíem saber qui l'ha convidat. No el coneix ningú. Està bé. He vingut amb la Teresa. Vols dir que la Teresa t'ha convidat? Sí? On és la Teresa? Se n'ha anat a casa d'en Petete. I la veritat és que no ho entenc, perquè això està molt animat. La Tere està sonada. Aquesta noia és imbècil. Carles! Que convidi a qui vulgui, però que avisi, no? Ja la coneixes. Senyora, sento haver-la molestada. No, i ara? Que us divertiu.
porto a casa? No, gràcies. Haig d'esperar la Teresa. Hem quedat que hi aniríem juntes. Quedem per demà? Sí. Et passaria a buscar. On vius? No. Quedem al Limans. Què és això? És un bar. A la plaça Catalunya. A les 4. Molt bé. Fins demà. Adéu. Este es el boletín de noticias de Radio Nacional de España. Son las 8 de la noche. Hoy, festividad de San Juan, el Real Madrid se proclamó vencedor de la Copa Latina al ganar al Benfica por 1-0. Gol conseguido por Di Stéfano a pase de Riad. Su Excelencia Doña Carmen Polo de Franco ha asistido a un acto eucarístico en el Paseo de Rosales de Madrid, con el cual se han cerrado los actos del Corpus Christi celebrados en la parroquia del Buen Suceso. El ministro secretario general del movimiento ha visitado la cuenca minera de Río Tinto, siendo cumplimentado por las autoridades provinciales. Misèria. Anem a fer el cotxe de la plaça del Pi. Amb què vols treballar? No tenim llanterna, ni tornavís, ni res. Si vols, t'ajudo amb les motos. Així podrem portar les noies a la platja. Va, tu primer. Espera. Què coi hem d'esperar, Bernardo? Em fas agafar mala llet, vinga. Bernardo, vés amb compte, que se tallarà la digestió. Vine aquí, Bernardo. Sempre m'has agradat. Encara que diguin coses de tu i dels teus amics. Que veneu motos robades i que el teu germà hi està ficat. A mi m'és igual, però de vegades has tingut molts diners. Sisplau, això no, aquí no. La Rosa ho sap. No diguis que no. Li ha dit ell. No siguis bèstia, em fas mal. Què fas? No, això no. On vas? T'has enfadat? Manolo! Bernardo. Vine aquí. Ara? Sí, ara. Escolta, un altre dia avisa, eh? On és la Lola? Vinga, belluga't. Ets un merda, em sents? Un dia et faré una cara nova. Aquesta puta t'ho ha fet xerrar tot i tot el barri parla de nosaltres. Però què passa? Sé que has tornat a sortir de nit espantant el personal amb la bragueta oberta, animal. Estàs sonat o què? Què hi tens a la closca? No vull merders amb la poli. O sigui que et fas un nus a la tita i una a la llengua. Què li has explicat a la Rosa? Jo? No res. No res? Qui et va parir? Estàs enficat? Doncs casa't d'una vegada i podreix-te.
Manolo! Manolo, som amics. Un dia me'n cansaré i no em veureu més al pèl. Maruja, vine a banyar-te. Josep Miquel, Ramon. Au, va, us passeu tot el dia a l'aigua. Au, va, Bernat. Ei, tu, escolta'm. Ja pots fotre el camp amb totes dues. I tu? Jo em quedo. Que ets boig. Si les porto totes dues de paquet, em clavaran una multa. Doncs la pagues. Oriol, Hola, Marta. Què fas aquí? No res, estic pensant. No hi vaig poder anar. Saps que no he deixat de pensar en tu. Digues. Ho saps? No. Si no te'n vas ara mateix, cridaré. Que cridaré. Merda. Ei, desperta't, vols? De qui és aquesta casa? De qui és aquesta casa? Dels senyors. Els teus senyors? Sí. Com es diuen? Serrat. Què? Serrat! Ricard. Jo no em dic Ricard. I m'hauràs d'explicar moltes coses. És molt tard, haig de preparar l'esmorzar. No et giris d'esquena quan et parlo. Qui és? La senyoreta Teresa. Per què m'ho has fet? El què? Què he fet jo? Creia que t'agradava, Ricard. Jo no em dic Ricard.
Em dic Manolo. Què cony hi feies a la rebella? Deixa'm anar, em fas mal. Què cony hi pintaves, bruixa? M'ho vols explicar? Haig de vestir-me. Què vols fer? És molt tard. Calla, vols? Ets el timo de l'estampeta, nena. I vaig anar amb la Teresa per ajudar a la cuina. I vaig seure al jardí per veure el ball. Manolo, vida, aquí no t'hi pots quedar. Saps que ets molt guapo. No diguis bestieses. D'on ets? De Granada. Però visc a Catalunya des de petita. El pare és el masover d'una finca dels senyors a Reus. Jo hi he crescut. Tenen molta pela, oi? Sí, crec que sí. És molt tard. És millor que te'n vagis. Esclar, què et pensaves? Qui hi ha? Sóc jo, cardenal, l'obra. Què hi ha? Una montesa nova de trinca. Acosta't. No m'has sentit? Acosta't. Has parlat amb el teu germà? El taller és tancat. Doncs t'esperes. Hòstia, cardenal, què passa? Tens por? Diu que per ara res de motos. És que són les meves ordres. Hem de deixar que passin uns dies. Mira, te la quedes i em dones el que vulguis. Per què no em vols ajudar? No tinc ni un duro. Perquè ets un mal gastador. Molt llest, això sí, però noi, m'has de fer cas. La policia pensa batre el barri aquesta setmana. I una altra cosa, espavilat. Les motos no s'han fet per treure a passejar les nenes. L'estiu és molt perillós. Rumbós. En la zona franca de Barcelona se alza la factoría de la SEAT. En las jornadas recogidas por estas imágenes evocativas, fue inaugurada por su excelencia el jefe del Estado, quien saluda a su llegada al arzobispo de la diócesis, doctor Modrego. El prelado revestido de pontifical procede a la bendición canónica de la factoría. Aquí podemos apreciar algunos de los aspectos de los talleres de esta empresa. El generalísimo escucha las explicaciones de los técnicos en el sentido de incrementar la producción hasta llegar a los 30.000 coches anuales en plazo próximo.
que no et banyes. Però vine a banyar-te, va. Au, va, gallina. Que no. Esclar, estàs morta de son, oi que sí? Corre! Ei, no s'hi val. Segur que et guanyo. Sí, home, tu no em pots guanyar. És una bogeria, Maru, que no te n'adones. Si la mare sap que el teu promès et ve a veure a la teva habitació, hi haurà soroll. Ei, per mi tranquil·la, Tant t'agrada? Deu ser que els riscos puguin enxampar el llit t'ho fa més emocionant. Perquè si no, no ho entenc. I qui és, es pot saber? Ens casarem, Teresa. Va, que no parles amb la mare. Estàs enamorada? Suposo que vigiles. Tanco la porta amb clau. Oi, Maru, no siguis bleda. I si et quedes embarassada? Ah, no. Ell va amb molt de compte. Ah, sí? I com ho fa? Vinga, no tinguis vergonya. Som amigues, no? Per favor, Teresa. No et pensis que ve per mi. Jo li importo ben poc. Bé, perquè de vegades ha de dormir fora de casa. Amagar-se. Amagar-se? Per què? De qui s'ha d'amagar? Li diré que no vingui més, t'ho juro. De la policia? Sí. Jo li dic que ho deixi estar, que el ficaran a la presó. I saps què em contesta? Que s'estima molt més acabar a la presó que viure d'una setmanada de merda. Tant com sap de motos i de cotxes, podria arribar a ser un gran mecànic, com el seu germà. Mecànic? On treballa? A un taller o una fàbrica? L'han fet fora, oi? Sí. T'ha dit per què? I no és mala persona, de debò. A tu t'agradaria. Però jo... Jo tinc por. L'has d'ajudar, Maru. Yo soy aquel negrito de la bella crónica que cuando cantaba la canción del colacao. Como era tres cualidades de este producto sin par. Es el colacao, desayuno y merienda ideal. Colacao, colacao. Hola, Maruja. Què fas aquí? Avui és dijous, tinc la tarda lliure. L'últim burro! No s'hi val! Home! Ei, Manolo! Fa 2 setmanes que no vins a Begur. Tinc molta feina. La Teresa havia de venir a Barcelona i m'ha portat. On vius? Manolo, quan em portaràs en moto? Manolo. Com és casa teva? Manolo, de part de l'oncle que hi vagis, que és urgent. Quan plou ens quedem sense llum. I no preguntis tant.
Manolo, puc venir amb tu? No, Quan em portaràs en moto? no siguis pesada, nena. Té. Porta-li al Paco, allà al Poble Sec. T'ha de donar 5.000 pessetes. Són coberts. Plata de llei. I no te'n vagis fins que no et pagui. Va bé. Quan vindràs a Begur? No ho sé. Ui, que és tard, me'n vaig. Mira que maca que està. A la Teresa no li agraden aquestes festes. Per què té tanta confiança? La Teresa és així. Aquest hivern, quan l'enrenou dels estudiants, va tornar a casa de matinada amb el vestit estripat. L'havien interrogat a comissaria. Si haguessis vist sa mare, la Teresa va dir que potser l'expulsarien de la universitat. Maro, és molt tard. Ja veuràs la mare. Ja està bé, Fa una hora que t'espero. Arribarem de nit. Vinga. Un moment, espera. Per què tanta pressa? Avui té festa, no? És que tenim convidats a sopar. Està bé. Només un minut. Li haig de dir una cosa important, personal. Ei, la Maruja ve amb nosaltres, et fa res? No, dona, i ara? És commovedora la teva solidaritat amb la soferta classe obrera. T'has fixat que està molt bona des que festeja? Sempre ha sigut molt maca. Maruja! Maru! Maru, t'has fet mal? Maru! No. Que bleda. Segur que no t'has fet mal? No, no ha estat res, un cop. Què tens? Et trobes bé? No és res, em trobo molt bé. És que m'ha tocat molt el sol. La Teresa i el Lluís m'han portat en llanxa. T'agrada? M'ho ha regalat la Teresa. No t'escau. Escolta, estàs bullint. Només estic cansada i tinc son. Ens hem banyat. M'han convidat a sopar i després a ballar. S'ho han fet junts. La Teresa anava més calenta que mai. I ara on són? A la platja. Ja et dic que va molt cremada. He rebut una carta d'en Paco Lloberes. Li va prou bé a París. Ah, sí? És el millor que podia fer. D'haver-se quedat ja saps on seria ara. I jo amb ell. Va, no et martiritzis. Aquesta nit ens han deixat sols. Sols?
Els senyors són de viatge. I la cuinera? Al poble. Vine. Mira, hi ha llum a casa teva. La Maruja, que deu trastejar per allà. On és l'habitació de la senyora? Ah, no, Manolo, d'això ni parlar-ne. Només la vull veure. Però si aquí no hi ha joies, ni diners, ni res! A més, si t'endú res, me les carregaré jo. És que no te n'adones? Escolta! Jo no vull endur-me res, m'entens? No vull escoltar-te! No vull escoltar-te! No vull! Calla, no calla! Vull. No! Tinc set, anem a prendre una copa? Què et passa? El cap. Em fa mal. Per què et poses així? Si aquesta gent no sap ni el que té. No m'estimes. No m'estimes. No m'estimes. No m'estimes. Calla, cony! Calla! Sí, Tere, ja sé que la situació actual del capitalisme respecte al socialisme ha canviat en els últims temps. Però aquest canvi, a veure si ho entens, no és un canvi qualitatiu. No em tractis d'idiota, ja ho entenc. Per això l'octubre passat vaig sortir al carrer. Jo no tenia cap intenció de convertir-me en un líder, i tu ho saps. El que et passa és que no saps sortir del teu personatge. I no beguis tant. És que no ho entens i ho barreges tot. Tu sí que ho confons tot. No és el mateix el nivell de vida que la capacitat adquisitiva d'una classe privilegiada. Ja. Saps quin avantatge tinc sobre molta gent que està ficada en tot això? No tinc cap mena d'aspiració artística. Què? Era què? Em deies res? No. Em sembla que la moto del teu xarnego guapo és allà als pins. No és meu. Però haig de reconèixer que és guapo. D'un guapo alarmant. Doncs, noia, no hi tens res a fer. No oblidis que tu ets una burgeseta reprimida. No diguis bestieses. Potser és un militar amb tota la consciència de classe que vulguis, no et dic que no. Però puteja la Maruja com un macarró. Per què? Perquè l'han fet fora de la feina? Perquè està fitxat per la policia? Perquè se la juga com a militant de base? Perquè no perd el temps com nosaltres en discussions idiotes? On Manolo viu, cony? Ets una mitòmana, Tere.
El que passa és que a tu aquest tio t'agrada perquè està molt ben parit. I em sembla molt lloable. Però digue-ho. Hi ha vegades que estàs insuportable, saps? Tu te'n vadis, companya. Vine. Observa més. Maruja. Maruja. Manolo, el meu cap. Maruja, nena, sóc aquí. Què et passa? Bon dia, senyor Serrat. Bon dia. Hola, Marta. Hola. Què? Com està? Igual. Has esmorzat? Sí, és clar. Passa. Manolo. Hola. Manolo. Hola. Manolo. Què diu? Manolo. I qui és? El seu xicot. La Maruja no té xicot. Que sí, mare. L'hauríem d'avisar. A qui hem d'avisar és el seu pare. I tu te'n vas al llit, que no has dormit en tota la nit. Ai, mare, deixa'm. La teva mare té raó, Teresa. Estem amb ella dia i nit. Jo em quedo. I tu què? També et quedes? Ho trobo absurd, francament. Tens raó. La tieta Isabel no es pot quedar sola a begur amb els nens. Però tu em menjaràs, perquè la Vicenta me l'enduc jo. Ah, la Vicenta la necessito aquí. Vols dir que per uns dies no pots anar a dinar al restaurant? Però què t'empatolles ara? La Maruja pot estar-se així una setmana o un any. Parlin fluix o surtin a discutir a fora. Hola, bon dia. Coneixen un noi que es diu Manol? És el taller del seu germà. No l'he vist a la font. Calla. Ai, deixa'm estar. Aquest és en Manolo. Hola. Et recordes de mi? Que, home, deixa'm veure. Espera Sí. que acabi. Jo anava primer. Vinc per la Maruja. No m'esquitxis. Ja està bé, no? Què feu aquí? Fora? Sí, home, sí. A veure, què passa? Un accident. Es va donar un cop al cap a l'embarcador. Està inconscient. Un cop? Sí.
Abans d'ahir a la tarda. No t'ho va dir? A mi? Quan? Vas estar amb ella fins a les 2. Escolta, Tranquil. Ho sé de fa temps. La vols veure? sí, és clar. I on és? A la clínica. Si vols, t'hi porto. Maruja. Maruja, nena, què tens? Què t'han fet? Per què no la vau portar al metge de seguida a la tarda? Per què? Em fas mal. Contesta, eh? Havies d'anar a passejar amb la barca, oi? I la Maruja d'Índia, de pallassa! Que divertit, oi? Que no, Manolo, que no. Què m'has de dir a mi, princesa? Eh? Que s'està molt bé estiuejant de puta mare? Conduint un descapotable? Nadant amb pilotes a la llum de la lluna i fet de portar al llit l'esmorzar? Eh? Deixa. Quins collons. Què són aquests crits? Què li passa? Qui és? Un amic de la Maruja. Això t'ha anat molt bé. Porta l'alcohol i les gases. Són a l'habitació. Ximplet. Allò va ser un accident i ningú no en té la culpa. Ningú. Entesos? Va, vine, seu aquí. Aquest metge és molt bo, ho sabies? No t'hi amoïnis. A mi em va operar d'apendicitis i estic molt bé. No tinc ni cicatriu. Gràcies. Ho sento, t'he fet mal? No. En vols? T'hi posis com t'hi posis, en sortiràs escaldat. Et tiba així? Està bé, però embolica-la més. Vols un carmel d'eucaliptus? Sí. Acaba d'una vegada, nena. Haig de parlar amb en Manolo, que no em sents? Agafa'l tu mateix. Que no ho veus que aquest no s'ha fet res? Avui he posat una injecció al fill d'en Ramon. Ah, sí? Molt bé. Un copet al cul i amb l'altre li claves l'agulla. És fàcil. Què tal? T'agrada? Perfecte. Vine aquí, gallet. Deixa que et vegi amb les plomes abans que et rostessin. Que poca solta que ets, cardenal. La teva cunyada em va dir que no et veu mai. Això no està bé. És com si no tinguessis casa, ni família, com si fossis un gos vagabund. De fet, això és el que ets. I ella què sap? Vaig a dormitar i em llevo d'hora. I què fas? On t'amagues? Au, seu. Vols menjar res? Nena, para la música ara mateix. Almenys prendràs una mica de cafè. Hortènsia, prepara cafè per en Manolo. Ara. Veig que vas molt elegant. Les coses funcionen, oi? Home, d'això et volia parlar. Em pots avançar diners? Oh, que la gent ja no va amb moto. Què passa amb la teva feina? Què? Que venen amb cotxes blindats els turistes aquest any? Deixa't de conyes. O és que t'has enamorat? No, home, no. Vull buscar una feina de debò. Vols deixar-me? Estic massa vist, cardenal.
A més, ja no et faig tanta falta. Amb 2 o 3 mil ja faig. Te les tornaré o et portaré una moto. Què et sembla? No em sembla res, rata pinyada. Digue'm amb qui vas i jo et diré qui ets. I tu te'n reies del Bernardo, eh? Si estàs fotut com ell. Parla'm d'aquesta garça, va. Que no, redeu. Que seriós, cardenal, només 1.000. M'agradaria moltíssim saber com t'ho fas per viure sense treballar. Segur que ja has caigut baixíssim. Estirant bosses, eh? 4 duros per comprar gelats a la nena. I les motos que se les busqui ta tia, oi? Ah, això sí. Una moto de tant en tant per portar-la a la platja, eh? Va, no et moquis a la taula que és de mala educació. Deixa'm en 500. 500, va, home. Estrabades. Això sí que us agrada, eh? Salvatge. Mamarratxo. Escolta'm. No! Què et passa? Estàs emprenyat amb mi? Va. Si ho estàs, digue-ho. Me'n vaig. Descarada. Tan fineta que eres de petita. Va, prou! Em fas aquest favor, sí o no? És pel teu bé. I és que és una llàstima. Saps què et dic? Que ets un malparit. Cada any fas igual. Arriba l'estiu, et fiques en una història de faldilles, et vesteixes de senyor i apa, apa. Manolito, segur que t'enredaran. Que tu ets massa bona persona. Menja alguna cosa, nano. Un dia cauràs desmaiat al mig del carrer. Deixa'm els 500. Vinga. Només 500? Però mira que arribes a estar, prim. En quin món vius, ratolí? Papallona. Au, a fora. Al jardí. Obre el calaix i dona'm la cullera. Agafa'n un. No se n'adonarà. Fa molt que ha arribat. Ja fa més d'una hora. Jo diria que resa. Hola. Hola. Què et fa la mà? Va bé. La Dina te la podria mirar. Qui és la Dina? La infermera. La Maruja ha vomitat avui. El doctor Saladric diu que és un bon símptoma. Ja. Haig d'anar un moment a la facultat. Vols que et deixin a algun lloc o t'estimes més quedar-te? No. Ara ja l'he vista. Anem. Pobra Maru, quina mala sort. L'estimaves molt? Encara és viva, no?
És clar que sí. A la meva manera. Està molt enamorada. Com ho saps? Em va parlar de tu. I què et va dir? Que t'han despatxat. A mi? I ara jo faig vacances. Sí, vacances forçoses. Explica'm què va passar. Per una vaga? Segur que deus pensar que em fico on no em demanen. Depèn. No vull que em jutgis malament com l'altre dia a la clínica. Entenc el que et passa. Un se la juga, el despatxen i el fitxa la policia. Què dius ara? Ah, això t'ho va dir la Maruja. Sí? Et sap greu? Què, jugar-me-la? No és cap joc. Jo també penso que l'important és el que es fa a les fàbriques. Tere, ta mare vol que vinguis a Begur. No puc. Bon dia, senyor Serrat. Pot sortir un moment, si no li fa res? Sí, ja me n'anava. Podries acabar el cap de setmana i tornar dilluns. No. Què fas a Barcelona tot el dia? Vaig a la biblioteca de la facultat. Ah, hola. Passa. Vine, passa, de seguida estic per tu. Qui és aquest? El xicot de la Maruja. La ve a veure cada dia. Vaja. Adéu. I recorda el que t'he dit. Que no puc. Apa, adéu. Què? Igual. Espera, no entris ara, que li canvien els llençols. Què li has dit al teu pare? Res, que vas amb ella. Són precioses. Llàstima que la mare no les vegi. Quina calor. Així que tornem a estar de guàrdia. Nois, no us entenc. Si aquí no podeu fer res, per la Maruja. Però vaja, jo he acabat el torn i me'n vaig a la platja. Passa, vaig a dalt a canviar-te. Segur que trobo un banyador del pare per tu. Vicenta, sóc jo. No miris els quadres. Són horribles. Bona tarda. Bona tarda. Que no et banyes? Més tard. Què fas a la universitat? T'agrada estudiar? Prefereixo conspirar. No te'n riguis.
Les coses canvien, o encara no ho saps. Sí que et van estripar el vestit i que et van dur a comissaria. Mira, això rei. Què més va passar? Vam fer una assemblea al Paraninf que va durar 15 hores. Va entrar la policia i vam haver de sortir al carrer. Vam aconseguir aturar el trànsit i vam cremar diaris. I fins ens va ajudar la gent. Gent del carrer, per primera vegada, ho entens? És una forma de lluita que desconeixes. El problema quan carreguen els grisos és perdre el contacte i després no poder-nos retrobar en el lloc fixat. Haver de decidir sobre la marxa. És just el contrari de vosaltres, que l'important és que us mantingueu aïllats, oi que sí? Et vull demanar un favor. Tens confiança en el teu pare? Sí, és clar. Quin favor? Ei, desperta't. Quin favor? No, res. En què penses? Quan? Ara. Tu estàs feta per altres coses. Per què? Tu series capaç de morir per amor. Quina bestiesa. Per què? Que no creus en l'amor. No es tracta de creure-hi o no. Val més parlar de desig. És un sentiment molt més net. Què fas? No res, estic pensant. En la Maruja? No. Doncs jo sí. Treu-te del cap la idea d'anar-te'n al llit amb mi. És tard. Espera'm aquí. Sí. Torno de seguida. Ei, Manolito maco, on t'amagues? què passa, que no? Home, Què és això tan urgent? que vas cagada. El Paco t'està buscant.
Per què? Mira aquest, que espavil. El cardenal et dona gènere per 5.000 i tu li encolomes el Paquito per 8.000. I 3.000 pel taxi. Xoriço? Tinc pressa, res més? Que et caurà el pèl espavilat, que el Paco està a Catrina. A cagar, aire. Me'l deixes? Sí. Què fas aquí? Gràcies. T'he dit que m'esperessis. No m'agrada. Això és divertidíssim. I venies amb la Maruja? Mai. És ple de meuques. Doncs m'agrada. Hola, Manolo. Hola. I companyia. Hola. Què? Home, no et recordes de mi? L'Andrés, de Torrebaró. Sí, crec que sí. Duies una trompa de campionat, nano. Et vaig haver de dur a casa de sec que anaves. No em presentes la teva xicota? Què hi ha? Vols ballar? Sí. Quin tros de dalt. On l'has aconseguit? Ben sol. El Paco és allà. Diu que hi vagis. Digue-li al Paco que hi ha el mateix tros d'aquí allà que d'allà aquí. Si busques merder, en tindràs. Las olas rezando van su plegaria a la Virgen del Mar. La brisa teje un refrán. On treballes? Jo? A la Marconi. Soc especialista. Ah, sí? En electrònica. Que bé. Enamorado del mar yo nací. Tra-la-ra-ra, tra-la-ra-ri. Em deus molt més, malparit, almenys 5.000. Parla amb el cardenal, jo només sóc un intermediari. Ni cardenal ni hòsties, les peles te les vaig durar a tu. Canto mi amor al cielo azul y a las estrellas y en el vaivén de mi hogar canto por ti. No tinc ni un duro, Paco. I el cardenal no em fia. Estàs entrampat, Per què continues amb aquell vell ronyós? Per què no treballes amb nosaltres? Et donaré una oportunitat. Em passes uns quants papers i et quedes la comissió. Són molt bons. Una cosa ben feta. Ensenya-n'hi un, Àngel. Si em dius quin és el bo, per tu. Un avançament. Aquest? No, senyor. Te n'adones, fantasma? Tu també has picat. Està tirat. Me'n col·loques 10 com aquest i liquidem el deute. I a sobre guanyaràs pasta. D'acord, fet. On eres? Què passa? T'has cansat de ballar? Me'n vaig a Un moment. Per què? No m'has pagat. Estic cansada, nerviosa. La Maruja cada cop està pitjor. Quan tornaràs? No ho sé.
Hola. Hola. Com està? Igual. Ha vingut la Teresa? Sí, aquest matí amb els seus pares. Han anat a dinar. És el senyor Lucas, el pare de la Maruja. Molt de gust. És amic de la senyoreta? Sí, i de la Maruja. Quirúrgicament per ara no hi ha res a fer, repòs absolut. És un quadre difús, sense hematomes, només amb petites subfusions hemorràgiques escampades per tot el cervell. Ja està més tranquil? Està molt més bé, encara que no ho sembli. Que Déu l'escolti. Senyor Serrat, si no li fa res, el cigarret. Tere. Mare, aquest és en Manolo. Senyora. Fuma? No, gràcies. La Teresa s'ha espantat quan li ha vist les llaguetes a l'esquena, però no és res. És d'estar tant de temps sense moure's. Lucas, si vol l'acompanyo a Reus. Ja fa dies que hi haig d'anar. Com vulgui, havia pensat agafar l'autocar de les 5. Cada 4 hores, i vull tornar a veure les radiografies. Passi després pel despatx. Sí, doctor. I tu no cal que et quedis aquí. Que ets pesada. Tindrem un bon disgust amb tu, ja ho veig a venir. T'estàs quedant amb la pell i l'os. Mare, vull ser aquí quan recobri el coneixement. Mira que ets tossuda, filla. En fi, fes el que vulguis. Anem, Lucas? Sí. El dissabte vine a dinar. D'acord. Adeu. Quedem que ens trobem el dissabte a les 10 al bar de la facultat. Esteu d'acord? Molt bé, sí, molt bé. I tu? Sembla que tu passes molt bé últimament. I això et causa algun problema? No. Però començava a ser hora que et deixessis veure. Per què? Si ets a Barcelona, em podies trucar. Es va portar com un autèntic imbècil. Em passo el dia a la clínica. No m'has de donar explicacions. No et dono pas explicacions. T'estic mentint. La dreta d'aquest país és impresentable, per molt liberal que sigui. Si un és de dretes, val més ser-ho de tot i fins al final. Si més no, és el més conseqüent. Sí, és com voler veure la soferta classe mitjana convertida ràpidament en lumpen perquè es produeixi la revolució ben aviat i sense esforç. A tu què et sembla, Manolo? Jo crec que en aquesta vida qualsevol esforç té una recompensa. Molt filosòfic. Sí, senyor. Escolteu això. En general es pot dir que el novel·lista del 19 fou poc intel·ligent. Quina bestiesa. Ei, però què et passa, tu? La Teresa ha canviat. La mala llet proletària. Per què no pares de veure si no en saps, Lluís? Sabeu qui és a Barcelona? Va, marxem. No, encara no. En Federico. Que l'has vist? Qui t'ho ha dit? Manolo, coneixes en Federico? Saps qui és, oi? Em va parlar de tu. De mi? Què vols dir? El que sents. Pretens fer-me creure que treballes amb en Federico del comitè central? Jo no pretenc res. Lluís, si coneix en Federico, segur que sap on podem trobar un psicostil. Per què? Què hem de fer? 3.000 còpies. I aquell de l'Hospitalet? L'han confiscat. Però no passa res, n'hi ha d'altres. Tere, sisplau, sigues concreta o calla.
ja ho faré jo. Escolta, que no és de conya. Dóna'm. Per quan ho vols? Abans de dissabte. D'acord. Ens n'anem? Ei, espera. Aquest paper que t'emportes ens compromet a tots. A qui li donaràs? Coneixes en Bernat? No. Doncs llavors per què t'hi fiques? Què, anem? M'agrada el teu barri. A mi no. No, un moment. Escolta, qui és en Bernat? Es diu així de veritat? No facis tantes preguntes. No el puc conèixer? Val més que no, està molt vigilat. M'agradaria saber com funciona una cèl·lula de barri. No m'expliques res. Ei, de veritat en Bernat és tan important? El que importa és el que fem. Et pago un carajillo. És molt tard i tinc feina. Està bé. Manolo! Manolo! Què passa? Allà, a l'arbre, hi ha un home amb els pantalons avall. Però què cony fots, desgraciat? Què fots? No sabia res, Manolo. Jo no t'he vist. Manolo, jo no t'he vist. Manolo, no li peguis. Deixa-la estar. Manolo! Sisplau, deixa-la estar. Et mataré! Manolo! Ja n'hi ha prou. Para! Veure si rebenta, xoriço! T'ha fet res? No, si no m'ha tocat. És un borratxo de merda. I tu què hi feies aquí? Un conyac. Aquest sempre va igual. Vinga, t'acompanyo al cotxe. On anaves? Al bar. A trucar per telèfon. Vinc amb tu. Ara sí que em cal un carajillo. Vés-te'n a casa. És molt tard. Ja ens veurem. Home, ja tocava. Veig que vas ben acompanyat. Una mica, el meu germà. Hola. Rafa, un carajillo Encantat. de rom. Igualment, senyoreta. Marxem de seguida. De cap manera. Us convido a una copeta. Sí. Un calisai? Diuen que els agrada a les dones. Si vostè ho diu. I tant que sí. Tu què vols, Manol? Res. Escolta, un calisai per la senyoreta i un altre conyac per mi. Has vist qui? Va, és que fumo massa. Aquesta nit l'han escalfat, eh? Sí. No escatimis. A la seva salut. A la seva. Què fots, boig? Sempre fa el mateix. És com si fos un coet. Va, anem. No volies trucar? Després. Bernardo, vine. Mira qui ha vingut. Pobre Bernardo. Quina mala sort. Era un bon xicot. I molt amic de Manolo, oi tu? Aquest és en Bernat. Cago en l'ou. Teresa.
Ets un farsant. Sisplau, escolta'm. I aquell mico és en Bernat. I tu qui ets? Què passa amb el ciclostil? Quan tindrem els pamflets? Per què no has estat sincer amb mi? Crec que és el mínim que em mereixo. Baixa. Què dius? Que baixis del cotxe. Però tu en quin món vius, princesa? El Bernardo pot ser un desgraciat en la vida personal. Però és més comunista que els teus amics de la universitat. A més, treballa en una impremta, cony. D'acord, demà farem aquest coi de pamflets. Vindràs amb mi, entesos? T'espero a la clínica a les 10 del matí. Espera't aquí. I aquest cop no se t'acudeixi venir. M'ho promets? Sí. Vinga a pagar, Paco. Et diré com ho farem. Primer deixarà els calés i després motius. Em deus 5 bitllets i 10 dels altres. D'acord, està bé. Et passo 50 papers més i et quedes la comissió. A canvi, em fas 3.000 còpies d'aquest full. Quin full? És un negoci. No tens un ciclostil? Un què? La màquina de fer còpies. Com es fan els bitllets? Que t'estàs quedant amb mi? Que no, Paco, no siguis cabró. Toca el 2, viu! Cabró, el teu pare. Si no m'ajudes amb això, no cobres. Tu ets un fill de puta. Manolo! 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 Prou! Prou! Anem, deixa'm. Oh! Què t'han fet? Per què t'han pagat? Sisplau. Pensava que... Què ha passat? eren els únics que et podien ajudar. Mira'm. Volia aconseguir aquest ciclostil. Però no es poden fer miracles. Què intentes demostrar? Tu no ets militant de res, mai no ho has estat. Tu no saps què és un ciclostil, ni propaganda il·legal, ni un pamflet. Oi, amor? No sabia com dir-t'ho. Et veia tan feliç, tan contenta. Tenia por de perdre't. No has pensat que et puc estimar tal i com ets? Jo volia ser com tu em veies. Què et sembla? És simpàtic. Una mica clàssic, potser. Parla poc, per no ficar la pota. Però quan ho fa, ho trobo commovedor. Està incòmode. La Teresa m'ha dit que saps molt de mecànica. Depèn. Sóc capaç de fer qualsevol cosa. Mari Carme, Sí? oi que a l'editorial fan falta venedors? Sí, em penso que sí. Ho veus? Tot s'arreglarà. No ho acceptis. Si va vendre enciclopèdies per les cases, no li veuràs el cap. Veig que aquest cop no va de broma. No em renyis, professor. Aquest cop va de debò. Saps? Jo vaig estar enamorada de l'Albert, com totes les noies de primer, quan era delegada de la facultat.
Però té raó, preciosa. No serà fàcil col·locar-me en un lloc que valgui la pena. Els nego que s'ha buscat la Teresa és un ordinari. Han de fer alguna cosa per ell. Quan em compri el Rolls, el contractaré de xofer. Sisplau, Albert, no siguis estúpid, no fa gens de gràcia. No penses ajudar aquest noi, oi? Tu creus que ho tenen clar? Ella sí. Ella estaria perdut sense l'americana. Està una mica decepcionada. Decepcionada? Per què? Ell es guanya bé la vida. Això no és el més important. L'Albert és un intel·lectual. Ah, ja deia jo. Manol. Com és? És molt tard. Ens n'anem. Adéu. Ja ens trucarem. Sí, d'acord. Adéu. Bé, ja em diràs alguna cosa. Necessito la feina, de debò. Res, home, ja et trucaré. O et trucaré a tu. Com vulguis. Fins aviat. Adéu. Què li passa a la Mari Carme? No res. És molt depressiva. Sempre que sortim acaba igual. Doncs que bé. Vols ballar? Sí, és clar. Seguirme haciendo penar. Dices que me amas. Són bona gent, ja ho veuràs. No em refio d'aquest merda, li he vist a la cara. Em refiaria més d'algú, no ho sé. Algú més seriós, com el teu pare. Oh, quin fred. Quiero estar junto contigo. Yo solo estoy abatido. Dame de nuevo tu amor. Sí? Ets tu, Tere? Sí. T'he despertat? No. Estava llegint. Tere, Digues. l'Albert ha trucat a l'Enric Sant Romà i... Bé, ja hem col·locat en Manolo. Ets una joia, Carme. Amb una mica de sort podrà començar a treballar el mes que ve. Ai, estigues quiet, home. Venim. Teresa? Ets la Teresa? Digui'm. És la casa del senyor Serrat. Sí, és aquí. Teresa, la Maruja és morta.
Teresa. Teresa. Vine amb nosaltres. Ta mare vol que acompanyis la família. Vine amb nosaltres. Molt bé, noi. Sembla que això s'ha acabat. La nostra pobra Maruja ja no patirà més. Ja sé que l'estimaves molt, però pensa que a tots ens arriba tard o d'hora. És la vida. Segurament ja no ens tornarem a veure mai més. Així que... que et vagi molt bé. Adéu. Vaig a sopar a casa. La mare vol que estigui amb ella i amb la família de la Maruja. Ho entens, oi que sí? Quan et tornaré a veure? Demà. Quedem a 4:45 al Le Mans. Sí. Esperi un moment. Hola, bona tarda. Què hi ha? No hi són els senyors? No. I la Teresa tampoc? Han marxat cap a la costa aquest matí. Sap quan tornaran? Cap a final de mes, suposo. Gràcies. Adéu. Té, Manolo, el cartel l'ha deixat al bar. Vas molt lluny? No. Per què no em portes? Avui no, tinc pressa. És ple. Demà, t'ho prometo. Si vols la moto, li hauràs de demanar al meu oncle, li vaig a dir. Espera, no el despertis. Escolta, Angelet, bonica. Estic a punt d'aconseguir una gran cosa. Feina. Hi ha gent que confia en mi.
Sempre he esperat aquesta oportunitat i no la puc deixar escapar. Tu te'n vols anar. Sempre has pensat el mateix, marxar del barri i buscar-te la vida en un altre lloc. Quan jo era petita sempre em deies: un dia me n'aniré d'aquesta bruta barraca i no em tornareu a veure. Encara ets una nena. Però què fas? I tu què saps, burro? Nineta i el teu oncle. No has entès mai res. I tampoc no vol que marxis. Escolta, ara no puc quedar-me. Però tornaré al vespre, t'ho prometo. Deixa'm endurar derbi, vinga. Es tracta d'una feina, que tinc una feina honrada. Ho faig també per tu. Mentida. Vas a veure aquella noia. Et juro que no. Mira, abans de marxar, et porto a fer una volta, d'acord? Però només una volta. Entesos? No facis soroll. T'has deixat la porta oberta. Amor meu, perdona. Fins avui no m'he sentit amb ànims d'escriure. A nit vaig somiar que et veia entre els pins, mirant la meva terrassa. A casa van decidir que la mort de la Maruja m'havia afectat de tal manera que era el moment d'ocupar-se de mi de debò. De tu, de fet, no se'n va parlar. En el fons, els meus pares saben quina és l'autèntica qüestió del problema. Tenen por no tant del que pugui haver fet fins ara, sinó del que pugui fer demà. A veure, documentació. Sembla que tens molta pressa, noi. On anaves? A veure la nòvia. Doncs en deus tenir moltes. L'altre t'ha denunciat. Quan acabis de fer l'informe, avisa el cotxe a patrulla. Entesos? D'acord. Al teu costat t'he après a viure, a ser dona. Ens tornarem a veure. Sigues orgullós i agosarat fins a la mort, perquè així és com m'agrada recordar-te.